Gràcies per acompanyar-nos en aquesta compareixença d'inici de, de la darrera setmana abans de l'aturada del període estival d'aquest període de sessions al Parlament de Catalunya. Des del grup parlamentari socialista volem fer, si més no, una miqueta de balanç d'aquesta darrera setmana d'activitat parlamentària i també del període de sessions que tancarem aquest divendres. Ara, tot just, comencem la setmana a la que fa set que el president Puigdemont va perdre la confiança d'aquest Parlament en no superar les esmenes a la totalitat del debat de pressupostos. I encara falten set setmanes més perquè sapiguem si el president Puigdemont i el seu govern té la confiança d'aquesta cambra. Per tant, estem davant d'una situació de paràlisi del govern i de qüestionament de la seva de la confiança per part dels diputats i les diputades d'aquest Parlament. Volem recordar també que quan el president Puigdemont va presentar el seu pla de govern, va dir que en els 18 mesos que tindrien de legislatura, estirarien endavant 45 lleis. Això havia de ser les 45 lleis que en teoria havien de ser abans del 17 del del juny del 2017, en aquests 18 mesos i volem constatar que fins ara el govern només ha entrat en aquest parlament 7 lleis. eh 7 lleis quan haurien de ser 15 en aquesta alçada. Per tant, veiem que són menys de la meitat de l'objectiu que es va fixar el mateix govern de la seva activitat eh, legislativa. I també hem de constatar que hi ha hagut més de 60 votacions perdudes en plens i en comissions de posicionaments que el grup majoritari de la cambra no ha tingut el suport del seu soci de govern i que, per tant, són mandats parlamentaris que el govern tampoc està tirant endavant. Volem fer una miqueta, una miqueta de repàs d'aquestes lleis perquè no només són insuficients quantitativament també ho són qualitativament. En primer lloc la més important la de pressupostos va ser eh, derrotada perquè van prosperar les esmenes a la totalitat de l'oposició i es van retirar la llei de mesures i per tant aquest va ser el principal fracàs del govern del president Puigdemont i que l'ha portat a aquesta qüestió de confiança. També cal posar de, de relleu que va presentar una llei d'arquitectura que van retirar en el darrer moment i que està en un calaix perquè el govern tampoc vol portar-la a debat en el, en el ple del Parlament. I després hi ha tres lleis més que són clavades, és a dir, calcades, a lleis que es van presentar a l'anterior legislatura i que van caure I per tant tenim la del llibre 6 del Codi Civil, la d'espectacles i del pla estadístic que l'únic que ha fet el govern ha estat en algunes vegades ni canviar la data i entrar-les a registre. I per últim, la setena llei, que aquesta està en tramitació, que és la del canvi climàtic. Aquest és el, el balanç del govern de, de, bueno, de Convergència Democràtica, el Partit Demòcrata i d'Esquerra Republicana, junts pel sí. Un balanç molt deficient, un balanç del tot insuficient sobre el seu mateix full de ruta. I també posar de relleu, de relleu que les tres lleis que per ells són més importants i que per nosaltres són del tot nocives, que són les lleis del procés, estan en unes ponències conjuntes que ni el govern està tirant endavant, sinó que només les tiren els dos grups parlamentaris que donen suport al govern. Esperem que aquest partit demòcrata català, que ara està renovat, doncs, posi fil a l'agulla i d'una vegada per totes doncs, tiri endavant el que són les necessitats dels catalans i les catalanes. També volem fer en aquest balanç reclamar-li al govern que faci compliment de les resolucions que s'han aprovat en aquest Parlament i que a hores d'ara encara resten pendents de la, de la seva tramitació, com són el tema de la dotació pressupostària de les escoles 03, el no tancament de les línies de, de P3, totes les que tenen a veure amb el servei d'ocupació o especialment també les que tenen a veure amb el Departament de Salut i les llistes d'espera. Per tant, primer capítol, balanç del govern de Puigdemont, 7 lleis de les de més de 15 que haurien de tenir, d'unes 45 que haurien d'enllestir en, en els 18 mesos de, del seu govern. També voldria fer una miqueta de balanç, després podem comentar amb les preguntes, de l'activitat que ha fet el grup parlamentari socialista. Nosaltres també tanquem aquest període de sessions i hem de dir-los que una de cada tres iniciatives que es tramiten en aquest Parlament són iniciatives del grup parlamentari socialista, concretament el 36% són, són nostres, que hem presentat nou proposicions de llei a títol individual o de manera conjunta. Per tant, podem dir que hi ha més activitat en el grup parlamentari socialista que en el govern de la Generalitat, i vull fer un balanç molt ràpid pels quatre eixos que ens van marcar com a prioritaris a l'inici de la legislatura. En primer lloc, pel que fa al bloc d'Economia i Ocupació, nosaltres eh, celebrem que estiguem treballant en la comissió d'automoció, una, una comissió que vam nosaltres proposar des del primer moment i que està funcionant a bon ritme, que s'estigui tramitant la llei de l'ATL, i que tinguem tot el que té a veure amb les polítiques d'indústria i que hi ha hagut una paràlisi per part del govern per manca de diàleg amb els agents socials i que gràcies també a l'impuls, en aquest cas de més indústria, on estan sindicats, patronals, universitats i col·legis, però també el conjunt de grups parlamentaris i també el PSC, doncs, hagi començat a treballar-se les polítiques sectorials i industrials al nostre país. I també posar a relleu totes les mocions que s'han aprovat del grup parlamentari socialista que tenen a veure amb l'agència tributària o amb polítiques d'ocupació i el servei d'ocupació de Catalunya. També posar relleu, per nosaltres era molt important la garantia dels serveis públics i l'estat del benestar i per això la celebració del dia 9 i 10 de març del ple de pobresa i reactivació econòmica per nosaltres va ser molt important. Es van arribar a conclusions importants que lamentem una vegada més que el govern tampoc estigui eh, tirant endavant Posem també com a, com a fet positiu que el ple passat es va aprovar la proposició de llei del grup parlamentari socialista sobre excedent alimentari, que no va tenir cap esmena a la totalitat i que ha estat celebrada per tots els sectors que treballen amb aquestes qüestions, així com les mocions de llistes d'espera, de temps garantits de llistes d'espera, de formació professional, també la tramitació que s'haurà de fer, que el govern haurà de portar aquí al Parlament, de la llei de la gent gran, que també va ser una iniciativa del grup socialista, així com totes les eh, mocions que hem aprovat al voltant de la garantia i la qualitat de, de l'educació. Pel que fa al, al tercer eix, que és la millora de la relació a Catalunya i a Espanya, Aquí, malauradament, l'activitat del grup parlamentari socialista ha hagut de ser reactiva davant les, els intents d'unilateralitat i rupturisme per part dels grups que donen suport al govern. Un exemple el tindrem aquest, aquest mateix ple, que esperem que no es portin a debat les conclusions del grup d'estudi del procés constituent. I per últim, també ens fixàvem com a prioritat un eix de regeneració democràtica i aquí hem de dir que la destitució del senyor D'Alfonso al capdavant de l'Oficina Antifrau de Catalunya, així com les tres lleis que hem proposat també al grup socialista, la llei de memòria històrica i la d'incompatibilitats, així com la de matèria audiovisual, també són temes que estan en l'ordre del dia i en el treball del dia a dia del Parlament de Catalunya. Entrant concretament en el ple que tenim aquesta setmana, hi ha dues qüestions eh, una que està fixada a l'ordre del dia i una altra que ens agradaria que no s'arribés a debatre. Eh, I concretament estem parlant de les conclusions de la Comissió d'Estudi sobre el procés constituent. Saben que la Junta de Portaveus de la setmana passada dos grups que fan majoria en aquesta Junta de Portaveus van decidir o van demanar a la Mesa que tingués en compte incloure-les a l'ordre del dia. Nosaltres eh, celebrem que la Mesa el mateix dimarts decidís no tramitar-les i per tant només prendre en consideració aquestes conclusions i deixar-les així, sense cap tramitació, d'acord amb l'article 65.3 del nostre reglament. Tampoc va haver reunió divendres de la mesa i demà, que hi ha mesa convocada, hem vist que tampoc està inclòs en l'ordre del dia les eh, conclusions d'una tramitació a les, a les conclusions de la Comissió de l'Estudi de Procés Constituent. Així, d'acord amb l'informe dels lletrats, i també amb la interlocutòria del Tribunal Constitucional que adverteix a tots els poders implicats a la mesa, però a tots els diputats i diputades d'aquest Parlament que sota la nostra responsabilitat impedim o paralitzem la tramitació d'aquestes conclusions. Nosaltres som conscients que és el Parlament, que és a tots els diputats que ens correspon vetllar per actuar en el... En el que la nostra actuació es desenvolupi en el marc de la llei. Per tant, nosaltres eh, no voldrem que hi hagi cap tipus de debat i que aquestes conclusions hem de ser conscients si arribessin al ple, el que ara és una conclusió d'un grup d'estudi passarien a ser resolucions del Parlament, així ens ho han advertit els lletrats del, del Parlament, i serien unes resolucions que parlen d'unilateralitat i unes resolucions que parlen de la dissolució del mateix Parlament. Per tant, nosaltres entenem que seria un error encara més greu que la declaració del 9-N eh, portar aquestes conclusions a debat al ple. També volem deixar palès que ningú té dret a posar les institucions que són de tots i de totes fora de la llei i que saltar-se la llei en cap cas és democràtic i que si s'arribés a produir aquest fet en el Parlament nosaltres deixarem clara la nostra posició més rotunda eh, contrària a aquestes conclusions. I per últim també vull posar a relleu que en aquest ple es tramitarà es donarà es farà el debat a la totalitat sobre la llei de l'Agència de Protecció de, de Catalunya una agència que nosaltres considerem del tot necessària però que el grup de Catalunya sí que es pot i el grup socialista hem fet una esmena a la totalitat amb text alternatiu un fet que mai havia passat en aquest Parlament. Nosaltres entenem que l'Agència de Protecció Social ho vam dir en una roda de premsa la setmana passada és important és necessària però s'ha de fer sense èpica i s'ha de fer amb bon govern. I per tant el que necessitem és una agència de protecció social que posi ordre, que racionalitzi i que col·labori amb les administracions locals per poder fer de la gestió de les prestacions socials al nostre país doncs eh, millors eh, atencions, atencions personalitzades a les famílies més vulnerables i per tant una agència que necessita la nostra ciutadania que ha de ser àgil, que ha de ser propera, amb una finestreta única, amb circuits integrals i amb una història social compartida i fora de l'èpica de, de les estructures d'estat. Aquest és el ple que tenim. Aquesta setmana el grup parlamentari socialista preguntarà sobre la indústria safa que té dificultats a la província de Girona, que està amb el risc de pèrdua de molts llocs de treball i també farem eh, el debat de la nostra moció sobre la, el Pacte Nacional del Can... Canvi Climàtic i presentarem dues eh, interpel·lacions, una sobre el sistema universitari i una altra també sobre la Corporació de Mitjans Audiovisuals. Ara estic a la seva disposició si volen fer alguna qüestió, alguna pregunta. Sí. En el cas que les resolucions tirin endavant, sí. creieu realment que és possible que s'obri la porta a la suspensió d'autonomia? Nosaltres volem pensar que, no, que la mesa del Parlament no permetrà aquesta votació, perquè tenim una interlocutòria al Tribunal Constitucional que deixa clar que s'ha de paralitzar qualsevol iniciativa que tingui a veure amb la resolució del 9-N. Nosaltres el que volem pensar és que això no es produirà, i també sabem que, que situar una resolució que té directament relació amb la resolució del 9-N doncs és eh, una irresponsabilitat per part d'aquells diputats i diputades que vulguin tirar-la endavant. Nosaltres no ens volem situar en els escenaris que vostè cita perquè entenem que el nostre Parlament té una responsabilitat i la primera de totes és eh, ajustar-nos al que diu el nostre estatut, al que diu el nostre reglament i per tant no veiem que hi hagi en cap cas un risc de, de, del que vostè comenta i en tot cas el que veurem és la, la necessitat de tornar al seny, de tornar a qualsevol procés polític i qualsevol eh, iniciativa política és del tot legítima si es fa d'acord amb les regles del joc. Per tant, volem situar-nos aquí en el respecte a la llei, en el respecte a les, a les normes que ens hem donat tots. Sí, insistint en aquesta qüestió, vostè parlava abans que en el cas hipotètic que finalment es debatessin en el ple aquestes sí. eh, conclusions, eh, vostès expressarien eh, com... Exactament. com, la, nostra, la, la nostra oposició servir, més rotunda. La sí. seva oposició més rotunda. M'agradaria sí. saber si han estudiat eh, ja quines, quines eh, mesures podrien emprendre a nivell legal o, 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 de qualsevol tipus en cas que això es produís, si, si ho tenen estudiat i que, quines, eh, quines accions uh -huh. vostès eh, emprendrien. I el grup parlamentari es reunirà demà i farem l'estudi de totes les possibilitats. Nosaltres ens, ens situem ara amb, el, amb la resolució que ha fet la Mesa fins ara. Hem de tenir en compte que la Mesa es va reunir la setmana passada i que tenia aquest punt a l'ordre del dia i que va decidir només prendre en consideració les conclusions d'aquest grup d'estudi i en cap cas la Mesa les ha situat en l'ordre del dia quan Junts pel Sí i la CUP a la Junta de Portaveus que fan majoria van decidir que s'incloguessin a l'ordre del dia. Jo crec que aquesta decisió de la mesa no és casual. De fet, crec que és la primera vegada que davant d'una majoria de la Junta de Portaveus, en un sentit, la mesa decideix no escoltar la Junta de Portaveus i obviar aquest punt de l'ordre del dia. Nosaltres entenem que demà, que tampoc està inclòs a l'ordre del dia de la mesa, eh, ens situarà en un ple que començarà demà a la tarda on no estarà inclòs aquest punt. En el cas que dos grups parlamentaris decideixin demanar que s'inclogués aquest punt a l'ordre del dia nosaltres demanaríem que la Mesa estudiés si aquesta qüestió és possible i en tot cas expliqués per què ella ha decidit no fer-ho i podria posar a votació aquest punt a l'ordre del dia perquè aquí entendríem que incorregen una contradicció perquè la mateixa Mesa deliberadament ha decidit no incloure'l i sotmetre la votació en el, en el ple del Parlament entendrem que serà per altres qüestions. Aquí hi ha una responsabilitat clara de la mesa al Parlament d'incloure o no a l'ordre del dia i creiem que deixar-ho en el marc dels diputats i les diputades és de fugir de les seves responsabilitats. La interlocutòria del Tribunal Constitucional, si han tingut ocasió de llegir-la, parla de tots els poders que hi ha i, per tant, el poder legislatiu. És evident que la mesa del Parlament, i la Junta de Portaveus ordenem els debats. Però estem tots implicats en aquesta decisió i és evident que els socialistes, els diputats i les diputades socialistes ens suposarem que hi hagi aquest debat en el ple perquè la qualificació d'aquestes conclusions deixaran de ser unes conclusions d'un grup d'estudi per passar a ser una resolució del Parlament de Catalunya i amb i en, en aquestes paraules ens han advertit els lletrats i també cal posar a relleu l'informe que el, els mateixos lletrats van elaborar fa uns mesos quan van conèixer la sentència del, del 9 de novembre i que els mateixos lletrats del Parlament alerten de que no es pot fer eh, qualsevol iniciativa que tingui una relació directa amb la resolució del 9-N. Amb tots aquests elements a sobre de la taula el més prudent és el que ha fet la Mesa que és prendre en consideració les conclusions d'un grup d'estudi i deixar-les a la mesa com a consideracions i conclusions d'un grup d'estudi i no anar més enllà. Insistint en això, eh, tenint en compte aquesta relació, aquesta vinculació amb, amb la resolució del 9-N, eh, creu vostè que en cas de finalment debatre's i aprovar-se aquestes conclusions, els, de, els diputats que això ho tiren endavant estarien incorrent en un acte de desobediència i, per tant, eh, estarien, eh, diguéssim, tindrien l'amenaça d'acabar sent eh, inhabilitats? Jo desconec les, eh, les motivacions que pot tenir el Tribunal Constitucional. El que sí que puc saber, perquè he llegit la seva interlocutòria, és que ens demana, ens diu, que en tant que la resolució del 9-N ha estat anul·lada pel mateix Tribunal, ens hem d'ajustar i no desenvolupar-la. I el grup socialista entén que les conclusions del grup d'estudi del procés constituent està desenvolupant les resolucions del 9N i per tant nosaltres fem una crida a la responsabilitat. Portem molts anys en aquest parlament parlant d'independència, és del tot legítim, podem continuar més anys parlant d'independència, el que no podem és saltar-nos les lleis que ens hem dotat nosaltres mateixos, el reglament, però també l'estatut d'autonomia i també la constitució i per tant nosaltres una, una vegada més reclamem als diputats i les diputades d'aquest Parlament que tot és legítim si no ens saltem les regles, les normes que ens hem dotat entre tots. Saltar-se les normes i posar les institucions fora de la llei és del tot irresponsable. I ningú té dret a posar-nos a tots fora de la llei. I nosaltres, de la lectura de les conclusions de la comissió d'estudi del, de, del procés constituent el que veiem és que ens situa a tots fora de la llei. Si sí, sobre una altra qüestió eh, no centrada a Catalunya sinó precisament en les negociacions que sí. ara s'obriran per formar govern a Espanya que ja s'està s'està sí. parlant. Um, aquest matí el portaveu del Partit Demòcrata Català al Congrés venia a dir que mm. batallarà i que fins i tot està disposat a mullar se molt perquè es pugui constituir un govern alternatiu al del Partit Popular. Uh, vostès veuen viable des d'aquí des, de, des del Partit dels Socialistes de Catalunya un una alternativa que passi per un front d'esquerres amb el suport implícit o explícit de mm -hmm. dels suïdanistes. Nosaltres des d'aquí a Catalunya hem observat l'activitat i les decisions que s'han pres per part dels diferents portaveus catalans al Congrés de los Diputados. I el que veiem és que si el senyor s'ha dedicat a alguna cosa i ha esmerçat energies, ha estat en dir-li als seus diputats que votin a candidats del Partit Popular i de Ciutadans per la Mesa del Congrés. Per tant, de moment, els fets parlen per si mateixos i el que tenim són nacionalistes catalans arriben acords amb nacionalistes espanyols perquè hi hagi una majoria de dretes al Congrés dels Diputats, a la mesa, i aquestes són les decisions que fins ara hem tingut. Per tant, nosaltres el que li traslladem al senyor Homs és eh, si pot explicar a la ciutadania catalana com el seu grup aquí a Catalunya està parlant de ruptura i està parlant de processos constituents el mateix dia que ell està blindant la majoria del PP i de Ciutadans a la mesa del Congrés. Jo crec que els els votants independentistes de Catalunya deuen patir en aquests moments processos de dissonància cognitiva, veient com tenen el seu líder del grup català com es volen dir ells dient eh, i votant al Partit Popular i a Ciutadans i el vicepresident català demanant al govern espanyol que hi hagi aquí la seu d'una d'una agència europea quan ells mateixos aquí estan desconnectant en qüestió de mesos. Crec que en una unitat d'acte no es poden defensar les, les dues coses. Més enllà de la posició dels sobiranistes, vostè sí. creu que Pedro Sánchez hauria d'intentar un govern d'esquerres amb altres grups i, i, i suports diversos? Ho veu possible i, i fins i tot eh, recomanable? Els socialistes el que hem valorat dels resultats de les eleccions del passat 26 de, de juny és que Mariano Rajoy, el Partit Popular, ha arribat primer, ha tret millors resultats, de fet, que el 20 de desembre, i en aquests moments eh, la responsabilitat és del president Rajoy, que no el veiem negociar, que no el veiem preocupar-se de la seva investidura, i el que toca en aquests moments és que Mariano Rajoy busqui els, eh, els acords, busqui els recolzaments que ha trobat per fer la mesa del Congrés, que continuï buscant els acords per poder fer un, una sessió d'investidura on ell pugui sortir. En aquesta sessió d'investidura, el Comitè Federal del Partit dels Socialistes Obrer Espanyol va deixar clara clara la seva, la seva postura i la nostra postura serà una votació negativa en primera votació i també un no en la segona votació. Estem aquí i el que veiem és eh, un president del govern que diu que té pressa per, for per formar govern, però un president del govern que no està dedicant les seves energies a fer les negociacions que toquen amb els que creiem que han de ser els seus socis i aliats naturals, que són les dretes d'arreu de, de l'Estat. Molt bé. Doncs, si no teniu cap més pregunta, moltíssimes gràcies. Bon dia.